Bon dia des de Manlleu en una nova edició de la Festa dels Tonis. Nosaltres comencem des d'aquí, des d'on s'està fent ara mateix la benedicció de tots els animals. Com veieu, ja comencen a passar tots els carros tirats per aquests cavalls, amb tota la gent ja al damunt que faran tot el passant dels Tres Tombs, donaran la volta per al municipi i acabaran, si es pot, a la plaça Fra Bernadí. I diem si es pot perquè estem pendents de la pluja, perquè avui la previsió és que plogui, de moment han caigut 4 gotes, però ens està respectant. Pep, el que dèiem, la previsió no era massa favorable per avui, però de moment ens està respectant, això també és una bona notícia. Sí. De moment sembla que el temps ens acompanya, tot i que ens ha fet patir fins a l'última hora, però bueno, un cop arrencat ja, si no cau un diluvi, intentarem fer-lo fins al final. Pep, una nova edició dels Tonis de Manlleu sempre és una convocatòria molt participada. Veiem, no sé si són ben bé una vintena o una trentena de carros aquest any. No arribem a la trentena, una vintena de carros, més o menys és el que venim fent últimament, però bueno, ja està bé amb aquest número de carros. Com en la resta de municipis de Catalunya, sembla que ara mateix minsa una mica la participació o la presència d'animals. També passa a Manlleu, hi ha preocupació pel que pugui arribar a passar, per si hi ha prou relleu per continuar amb festes com aquestes? Sí, de fet és que ja fa alguns anys que aquesta és la màxima preocupació, perquè els animals que ja es van fent grans, la gent que se'n cuida també, sembla que de relleu generacional no n'hi ha, i veurem què passa d'aquí uns anys. No sé, poder la festa s'haurà de reinventar o no sé com acabarem, la veritat. Aquest any tenim la particularitat que tenim banderera i cordonistes, totes elles dones. És una festa dels Tonis amb clau femenina, també és una bona notícia, volgués que no. I tant que sí, vam començar fa poder 4 o 5 anys, ara no recordo exactament, vam posar una banderera femenina, després la segona ja hi va posar una cordonista i ara la tercera ja totes 3, però nosaltres encantats, una gran bandera tenim i endavant. Doncs Pep, moltíssimes gràcies, anirem seguint tot aquest passant, com dèiem, donarem la volta pel municipi i fins i tot intentarem pujar en algun d'aquests carros a veure si ho aconseguim. Fins ara. I una de les protagonistes, en aquest cas, són la banderera i les seves cordonistes, que com dèiem, en aquest any és amb clau femenina, perquè totes 3 són dones. Montse, intentarem acostar-nos, a veure si no hi ha cap inconvenient. Ho tindrem complicat, pel que sembla, entre els cavalls. Montse, contenta, orgullosa de ser la banderera aquest any? Molt contenta, molt orgullosa, i perquè vaig acompanyada també de 2 dones, que és la primera bandera femenina, tota femenina, a la història dels Tonis de Manlleu. Com vas entomar aquesta notícia de ser la banderera aquest any? Primer molt sorpresa, perquè no m'ho esperava gens ni mica, però després molt contenta, amb molta alegria. A més, el meu pare havia estat molts anys president dels Tonis de Manlleu, és que ara em fareu emocionar i tot, i que em proposessin aquest any ser la banderera, i a més coincidint que la casa pairal nostra, Marroca, fa 100 anys, doncs un orgull. Orgull familiar en general, no només per tu, sinó per tot el que significa per a la família, no? Per tota la família, sí. I molt ben acompanyada per les teves 2 cordonistes. Contenta també per aquesta companyia? Sí. Vaig fer una bona tria, penso jo. Per aquí les cordonistes també contentes de la participació aquest any? Molt contentes d'estar al costat de la Montse i la Maria. Molt contenta estic.
Doncs nosaltres ho deixarem aquí, com veieu els cavalls estan inquiets i continuarem amb aquest passant. Ens tornem a veure d'aquí una estona, ara sí, damunt d'un dels carros. Fins ara. Doncs ara sí, des de damunt d'un dels carros, en aquest cas el de l'Ajuntament. Ja ho vam fer l'any passat i sembla que estem instaurant una petita tradició perquè aquest any tornem a pujar damunt dels carros de l'Ajuntament. Eva, com a regidora de Cultura, aquest any com estàs veient tota aquesta festa dels Tonis de Manlleu? Ara mateix, dèiem, estem fent un dels passants, després vindrà el Ball del Ciri, s'han fet altres activitats. Com està anant tot plegat? Bé, avui estàvem molt pendents del temps, però de moment podem estar contents perquè està aguantant i bé, molt bé. A primera hora hem fet o heu fet l'esmorzar, com ha anat? L'esmorzar de traginers, sí, es fa sempre a Marroca, bé, molt bé, allà es reuneixen tots els que participen llavors a la rua amb els carros i molt bé. Les activitats, però, Eva, expliquem-ho, que continuaran. Per exemple, tenim el concurs de fotografia, tenim altres propostes, no?, que tot gira al voltant, vulguis que no, dels Tonis de Manlleu. Exacte. Avui, com cada any, coincideix amb el concurs de fotografia, de analògica, diguem, i també el de xarxes, no?, per Instagram. I a més aquest any ens coincideix amb el concurs de pintura ràpida, que també sempre és a principis de gener, i aquest any l'hem fet coincidir amb els Tonis, per tant, avui també per Manlleu, a part de fotògraf, podem veure pintors i pintores. I tot això acabarà d'aquí uns mesos, perquè el sopar de fi de festa el tenim, si no vaig mal encaminada, cap al març, és correcte? No, finals de gener. Finals de gener. Aquest any a vegades depèn de les dates, però aquest any és tot durant el mes de gener. Aquí sí que serà el fi de festa, tancarem tot aquest, no? Serà la cloenda dels Tonis, que de moment, com deies, molt participat també, tot plegat, en cadascuna de les activitats que es va fer, no? Sí, molt. Sempre, no?, per Manlleu és una festa, fa anys es deia la festa major d'hivern, i jo crec que segueix aquesta tradició de que és un dia de que la gent surt al carrer i que agrada. Aquest any ho hem anat repetint, que la particularitat és que és amb clau femenina, perquè tant la banderera com les cordonistes, totes tres són dones. També és un orgull per Manlleu. Sí, no? És la novetat d'aquest any. Mai havia passat que les tres persones que porten la bandera fossin dones. Per tant, aquesta bandera femenina, no?, també és molt positiu i també ens fa sentir d'orgull. Doncs, Eva, moltíssimes gràcies. Donem les gràcies també a tots els regidors i regidores que ens han deixat pujar damunt del carro un any més. Nosaltres ens acomiadem des d'aquí perquè els deixarem amb algunes de les imatges dels passants i just després vindrà el Ball del Ciri, el que fa l'acte de cloenda dels Tonis de Manlleu.
volta. Ja donar la volta. Sì, sbagliato, sì.
Puede que fue un vídeo muy macho de un vídeo. He anat per lliure. Habitants de la vila de Manlleu, qui de Burren amunt no celebri la festa de Sant Antoni, pagarà un vot de Viladella. Dit a les dues. Habitants de la vila de Manlleu, qui de Burren amunt no celebri la festa de Sant Antoni, pagarà un vot de Viladella. Dic a les dues. Ai, dic a les dues.
Pagarà un vot de Vilavella. Vinga la una! Molt bé! I de burro en amunt no celebri la festa de Sant Antoni, pagarà un vot de Vilavella. Dita la tua!